Ai, ai, hola. Soc el Franxo Llopis, el Francesc, el llibreter de la llibreria Bucman de Figueres. Perdoneu, m'heu enxampat. És que els llibreters, ja ho tenim, això. Estem tot el dia llegint tot, Mira que sempre diem, no, que si el Barans, que si... No, no, que va. En realitat, que m'heu enxampat, us ho dic, en realitat estem tot el dia llegint llibres. Doncs mira, aprofito que us tinc aquí perquè us volia explicar una cosa. Resulta que d'aquí una setmana, d'aquí uns dies, és 23 d'abril. 23 d'abril. Què passa el 23 d'abril? Moltes coses. És el dia de la Rosa. I també Sant Jordi, coi! 23 d'abril, Sant Jordi... Bueno, ja sabeu, l'any passat no vam fer una paraulota, però l'any passat no vam fer res. Aquest any, és que les llibreries som essencials, tu. Estem tots els llibreters vacunats. Tots vacunats, tots perfecte, apa, a tope. No estem vacunats. Però ara es veu que sí que som essencials. Cosa que em sembla fantàstica. Vale. Pues el 23 d'abril tindrem obert. Passi el que passi. No sé què ha sortit el Procicat. És Sant Jordi, aquí a la llibreria cada dia què fareu, i què passa el 23 d'abril, i obrireu, i no obrireu, i hòstia, bueno, jo no sé com no ha sortit la ONU a dir que no passa res, senyors, que el dia 23 d'abril les llibreries estarem obertes i tindrem parades, sí, sempre quan el Procicat ho vulgui. Porteu-vos bé, vale? Però jo vull dir una cosa, perquè clar, tothom, no obrirà, aquest any no tindrem llibres. Les llibreries obrim tot l'any. Tot l'any tenim obert, tot l'any. Escolta, podeu entrar, no passa res, encara que estiguem tot el dia llegint i tal, podeu passar, podeu venir i dir, escolta, mira, avui és 14 d'agost, puc comprar un llibre? Sí, no passa res, no cal que sigui Sant Jordi. Oh, clar, és que Sant Jordi, la tradició, jo em llegeixo un llibre a l'any, és Sant Jordi... Bueno, molt bé, està guai. Però també pots llegir la resta de l'any, que tampoc passa res. És que el descompte... Bueno, sí, el 23 d'abril hi ha descompte. Bueno, és el que et costa un cafè, Vull dir, el que t'estalviaràs serà un cafè i... La cosa, que sí, que el 23 d'abril tenim obert. Però tenim obert la resta de dies. I què passarà el 23 d'abril? Que tindrem les llibreries acotades d'aforament, que hi haurà cues, que en els llocs on es facin parades també hi haurà cues, hi haurà limitació de gent... Serà un percal. No, és que és molt maco, és que jo el 23 d'abril m'agrada regalar la rosa i... Fes-ho. Però també... Ves en compte, si tu pots muntar, doncs mira d'anar a la teva llibreria de confiança uns dies abans, o inclús, tampoc passa res, pots anar el dia després. La gent treballa, la gent té feina, la gent té coses, i no passa absolutament res. Tranquils, que a part del 23 d'abril tindrem obert. I només és això, a veure si entre tots doncs, mirem de repartir-nos i no trobar-nos tots el 23 d'abril, hòstia, una cua a la Bucman... 3 hores per agafar l'últim de la Maria Dueñas. Vine ara, que el tinc, passes, l'agafes, te l'embolico, perquè avui t'ho podré fer, el 23 d'abril no, te l'embolico, te'l guardes al calaix, i el 23 d'abril, quan surtis amb qui hagis de sortir o vagis a veure a qui li vulguis regalar el llibre, doncs escolta, el treus, fly, ja el tinc! Que et trobes que, hòstia, a les parades es pot entrar, hi ha gent i puc anar a passejar, fes-ho. Que, ostres, mira, justament la llibreria no hi havia ningú, doncs entra-hi. Però tots sabem, el 23 d'abril, a més d'una, li tocarà fer cua. Per tant, si podeu muntar-vos-ho, doncs, home, no estaria de més. I res, us deixo... Els fullets llibreters ja faran la feina, jo me'n vaig a llegir una estona, que s'han pensat que anem a treballar, va, per favor. Que vagi bé, bon Sant Jordi, cuideu-vos molt, i bona
Bones lectures.